Des de que l'home és home ha volgut comunicar-se amb entitats superiors, amb entitats que venen del cel. Des dels grecs, els romans, els egipcis, qualsevol que et passi pel cap, fins a l'actualitat. És més, hi ha hagut fins i tot intents, com el SETI, per contactar amb aquestes entitats extraterrestres i això, parlar-hi, comunicar-s'hi, saber d'on venen, què fan, què són capaços de fer. I potser els extraterrestres també s'han intentat contactar amb nosaltres i fins i tot aquí a Catalunya. Avui parlarem d'un suposat intent de comunicació extraterrestre amb catalans i que bé, al final sembla que no va passar res, o potser sí. I és que, amics i amigues, passen coses estranyes per tot arreu, però a Catalunya també passen coses estranyes. Abans de començar, deixa que et recordi que no costa absolutament res subscriure't al meu canal, deixar un like si t'ha agradat això que estic fent i pots deixar fins i tot algun comentari que me'l llegiré i si té suquillo potser el comento més endavant. Ah, que bonic que és caminar per la natura, veure els animalets, veure els arbres, les flors. Però escolta, imagina't que vas caminant tranquil·lament per un camp de bon matí per fer una mica d'exercici, cuidar-te, ja saps, estimar-te tu mateix, i resulta que et trobes enmig d'un camp de blat un cercle, o més aviat una espiral. Exactament això és el que li va passar a una persona a Castellfollit, Boix i Oliana, que està ben bé al costat de Montserrat. Va caminant i es troba allà enmig d'un camp de sègol un espiral gegant. I clar, quan veu això crida l'atenció i se n'acaba enterant tot el poble, els mitjans de comunicació locals, això passa als nacionals i comencen a venir curiosos de tot el món. Això no és una cosa nova. Aquests senyals, aquests cercles, aquests jeroglífics extraterrestres porten segles passant per tot el món, tot i que a Anglaterra podríem dir que és un dels jocs més coneguts on t'ha passat. S'anomenen crop circles i tothom li dona una interpretació diferent. En un principi es creia que això eren comunicacions extraterrestres, que els extraterrestres baixaven i deixaven la seva senyal allà i nosaltres sabíem interpretar-la o suposadament la podríem interpretar. Com nosaltres, al igual que quan hi ha una riuada o passa alguna catàstrofe, fem senyals al terra, ficant help o qualsevol altra cosa per cridar l'atenció pels que ens veuen des de dalt. Doncs se suposa que això mateix feien els extraterrestres. També s'ha de dir que, bé, aviat es va descobrir que molts d'aquests estaven fets amb mètodes humans, tot i que en un principi ens venien la moto de que estaven fets amb tecnologia superfuturística, després es van adonar que una gent una mica trampada amb 4 eines tampoc tan sobrenaturals eren capaços d'imitar-los. O sigui que els dubtes es van començar a estendre, tot i això n'hi ha alguns que no s'han sabut explicar i d'altres que sí. Però bé, han passat els anys i ens situem aquí al 2004, en aquesta localitat, concretament el 14 de juny. S'han trobat això i què fan? Doncs, com he dit, la premsa en comença a parlar, en trobarà reportatges per tot arreu i sobretot la gent especialitzada en el món del misteri veu una mina que explota. El que és curiós és que la nit anterior de que apareixessin van passar coses bastant estranyes. Es reporten visions de llums en el cel, sorolls estranys que no saben de quina procedència venen i fins i tot va ploure. Que bé, no és una gran senyal ni una gran pista, però clar, fotre't a fer cercles o espirals allà al mig, caient la que va caure, molt de sentit no tenia. Tenim testimonis com fins i tot un guarda forestal que va admetre això, que havia vist llums al cel. O sigui que alguna cosa estranya va passar, això sembla segur. Falta veure quina, però bé, alguna cosa va passar. Però després, al cap d'uns dies, què passa? Que a part d'aquest cercle, espiral, com li vulguem dir, que apareix de bastants metres de diàmetre, n'apareixen d'altres cercles al seu voltant. Arriba un investigador que és Ramon Navia Osorio, que comença a analitzar tot plegat, s'entrevista amb els testimonis del voltant i de més, i acaba arribant a la conclusió que allò segurament és una cosa falsa. És més, comença a investigar i descobreix que els autors del primer cercle espiral i de les altres que apareixen posteriorment deuen ser autories diferents per tal com està tallat el blat. Sí que es descobreixen restes de
ones de microones i de més, però també s'analitza, es veu que els talls podrien ser fets per algun tipus de pes i de més, o sigui que sí que hi ha components que són una mica estranys, però alhora hi ha components bastant normals. Tot i això dona bastant de què parlar, se'n parla durant un temps, però tot i això podem dir ja que han passat dècades que no es va trobar res que pugui dir si és veritat, és mentida. Bé, veritat és perquè hi és o hi era, però el que va passar és que el propietari d'aquell camp, fart de tenir curiosos, gent amb helicòpter fotografiant la zona i de més, va dir, saps què? A prendre pel cul. I va segar tot aquell camp i s'ha acabat el bròquil. Sí, els catalans som una mica així, ho he d'admetre. Aquest fenomen a Catalunya tampoc és nou perquè ja havia passat l'any 2000 als Omellons o fins i tot a Vacarisses, o sigui que tampoc era una cosa nova. A més, era l'època que estava molt de moda parlar-ne, tots els mitjans de comunicació en parlava, sobretot, ja us dic, a Anglaterra, però als Estats Units també es va reaplicar aquest fenomen i encara ens queda el dubte de si realment eren humans, eren extraterrestres o vés a saber qui era que feia aquells jeroglífics enmig dels camps. Vosaltres què en penseu? Són extraterrestres? Realment es volen comunicar amb nosaltres i fan dibuixets als camps? O simplement hi ha gent amb massa temps lliure i poc internet que es dediquen a això, a fer senyals enmig dels camps? Jo no ho tinc gaire clar, o sigui que espero veure la teva resposta aquí als comentaris. És més, potser ha passat a prop d'on te vius tu o d'on t'estiueges, o sigui que també deixeu aquí apuntat. Ens veiem en un pròxim vídeo amb més coses estranyes.